La 27a edició de la mitja marató de la Vall de Segó va tindre com a protagonista el fort vent i l'intens fred. Al poliesportiu municipal es va ubicar la zona per a lliurar els dorsals, on els atletes aprofitaren per a entrar un poc en calor, deixar-ho tot a punt, fer-se la foto amb els amics i comprovar la llista abans de començar la carrera en un matí molt gelat. A pesar de l'oratge, els més de 450 corredors acudiren a primera hora a Benifairó, municipi que enguany organitzava la prova. El seu alcalde es mostrava molt satisfet amb l'èxit de participació. S'han inscrit més de 450 participants, i encara que el dia s'ha alçat molt lleig i l'aire, el fred, però n'hi ha molta gent així. Ja portem 27 edicions, s'ha hagut de canviar de data per qüestions de seguretat i d'organització i autoritzacions de la conselleria, però va consolidant-se cada any més i jo crec que va millorant en quant a l'organització, en quant a la participació de gent i en quant a l'acceptació dels veïns de les valls. Els que van a córrer estan acostumbrats a que si no plou fa aire, si no fa vent, qualsevol cosa, qualsevol incidència, no? Mentre se mantinga dins d'una normalitat. Així que tot avant, tot endavant. Sí que és de veres que teníem alguna altra sorpresa que altra que no podrà ser per el vent, però res, en uns minuts a començar la volta, a disfrutar de totes les valls, els corredors i també la gent, que espero que estiga com sempre, a pesar del temps, en els cantons esperant la mitja marató, que és el dia en el que al final hi se abraç de l'esport als cinc pobles. A les 10 del matí començava la mitja marató. La participació de vencedors d'anteriors ocasions, com ara Cuadrado i Fernando Ruiz Sánchez, a més del bon estat de forma en què es troben alguns membres del club d'atletisme i la Vall de Segó, va generar molta expectació, ja que això garantia un bon nivell a la prova. Ràpidament els corredors arribaren a Faura i el grup, que encara era compacte, va trobar-se amb els primers desnivells, fet que aprofitaren alguns corredors. La xaranga de Faura no va parar d'animar els atletes que passaven al seu costat. Els corredors començaren a encarar quartell i la carrera es tornava més dura en eixir de les poblacions, ja que la sensació de fred augmentava en córrer pels camps de Taronger o les ratxes de vent restaven forces als corredors. A poc començaren a allargar-se les distàncies entre els participants. De fet, en arribar a l'església de Benicalaf, al terme municipal de Benavites i quilòmetre 4 de la mitja, ja es varen establir els primers grups i les primeres posicions de la carrera que es varen mantindre durant tot el recorregut. Màquines. A Benavites era el dia de les calderes i encara que la bona olor no va despistar els corredors, segur que més d'un es va quedar en les ganes de tastar-ho. I per a no perdre el ritme dins de la població, els esperava una tamborrada per a donar força als atletes al seu pas.
Paratges com la Font de Quart són un dels atractius d'esta prova, que té com especial potencial recórrer els 5 municipis de les Valls, correr entre els tarongers i gaudir de la bellesa d'un paisatge envoltat per les serres Calderona i d'Espadà. Vinga, Fernando, grande! Vinga, Rubén, ánimo, venga, Rubén! Venga, grande! Un minutito, Rubén, pero va mejor cara ahora, ¿eh? Bien, bien, Saúl, bien. Aquí tienes la carrera tú, ahí, con eso. No, no, es que tiene que bajar, ¿no? Venga, ahí, bien, estamos bien, bien, estamos bien, bien, bien. Venga. Ahí viene, güey, ahí, ¿eh? Ah, de categoría. Escuchar, entreten. Vamos, después. Vamos, vamos. Ahí ya lo tenía. Ahí no se sufre, ¿eh? Adiós que no. En arribar a quart, l'esforç ja començava a notar-se les cares dels corredors. Per a donar-los un poc d'alè, estaven molts veïns que volgueren participar donant-los ànims amb crits, aplaudiments i fins i tot amb pancartes de suport. L'arribada a Benifairó completava la primera volta del recorregut, on Fernando Ruiz Sánchez del Club Elite Cementos va ser el primer a completar-la en un temps de 35 minuts i 30 segons. Després el seguiren en segona posició Rubén Martín del Club Esportiu Camp de Morvedre i en tercera Miguel Mendoza de Evasión Running. La mitja marató exactament enguany ha sigut la 27a edició. Suposa el repte, o per lo menos per a mi suposa el repte de mantindre un evento que dels més antics que se coneixen en quant a carreres populars. Les primeres carreres que se coneixen en així de la Vall de Segó estem parlant dels anys 80. El president o el fundador del club avui està vora a 80 anys i bueno, encara corre alguna carrereta. Nosaltres, des de la nostra directiva, l'objectiu és incorporar al club tota aquella gent que d'una manera més o menys li agrada eixir a córrer, i que al final aconseguim fer un grup cada vegada més ample i que cada vegada tinga més gent incorporada al hobby de la carrera popular. És un esport que està de moda perquè crec que sincerament és un esport
o li aporta a la gent el aconseguir aquestes metes que antes no s'havia plantejat, i d'una manera molt ràpida notes com aquells retos que uno ja feia temps o que ni se plantejava es aconsegueix, i la satisfacció d'aconseguir-los és el que te fa i t'enganxa i te fa estar cada dia més integrat en el tema de les carreres populars. Nosaltres estem més o menys en aquest nivell dels 500 corredors. Sí que és de veres que cada vegada, al créixer el club i estar en vora ja 70 socis amb la incorporació de la part juvenil i la part infantil, cada vegada va més, i l'èxit més que de la carrera és de la gent en si, del grup que estem aconseguint fer del Club d'Atletisme de la Vall de Segó. Mentre el gros de la carrera arribava a la meitat del recorregut, el cap de la mitja ja es trobava encarant quartell. La diferència de distància era cada vegada més evident entre els que lluitaven per guanyar la prova i la resta d'atletes. A fora, la xaranga continuava animant el públic i els participants amb cançons frenètiques i divertides per a motivar els esportistes que passaven de nou per davant dels músics. Els atletes encaraven la segona part i ja començaven a mostrar els efectes del cansanci i els quilòmetres acumulats a les seues cames. Entre els corredors es trobava una de les figures de la pilota valenciana, Álvaro Navarro, el campió de Faura, que s'estrenava corregent a casa. Podríem fer tres o quatre més, però poc. Vale. De nou al pas, per Benavites, els xics i xiques de la Tamborrada continuaren marcant el ritme als corredors. I encara que el cansanci era més que evident, l'anunci dels últims quilòmetres de la carrera va animar a més d'un. Últim punt d'habitualment per encarar el tram final de la mitja. Un esdeveniment esportiu que es va desenvolupar sense incidències gràcies a l'organització, el gran nombre de voluntaris, les mesures de seguretat i el dispositiu de control de trànsit. A poca distància de la meta, les cares dels corredors comencen a canviar. A pesar que les cames ja costen molt de moure, per a més d'un, és un gran esforç, el pensament d'aconseguir arribar a la meta dibuixa un somriure en els participants, que saben que no els queda molt. L'última butxaleta. A mi no voldràs, eh? A mi ara ja no te queda res. Ja ho teniu. Ja queda menys. No queda res, ja. Vale.
El primer en arribar a meta va a ser Fernando Ruiz Sánchez, del Club Elite Cementos, que va a hacer el recorregut en 1 hora, 12 minuts y 41 segons. El segon i tercer lloc varen ser per a Rubén Martín, del Club Esportiu Camp de Morvedre, i Miguel Mendoza, de Bason Running. El podi femení va ser conquistat per Mar Cerezuela, del Club Esportiu Camp de Morvedre, amb 1 hora, 34 minuts i 38 segons, seguida de Vanessa Salguero i Mapi Monfort. ¡Bien, Carlos, bien! I com no, el nostre amic, el Pirata, sempre acompanyant-nos amb la seva moto. Mal, per l'aire, fa molt de vent i no podíem pujar cara amunt, la veritat. És que molt complicat, però bueno. Bon dia, com va anar la carrera? Buah, de categoria. Després de 2 anys de córrer, molt bé, molt content. A veure, la cavallera ha corregut molt bonico, eh? Molta pujadeta, baixadeta, molt bonico recorregut. Molt de vent, n'hi ha de Benavites ahir a la man, ahir a l'ocupar, pues, molt de vent, moltes ràfegues molt fortes. El que sembla una miqueta així a fluixer, pues, mos resta un munt de temps, perquè el que va sobrar pues, li resta, però no tant com a nosaltres. De categoria, l'ha disfrutat un munt, un poquet més pesat per l'aire quan de pegava de cara, però molt, molt bé, l'ha disfrutat molt i molt a gust. En arribar a meta, els participants van rebre una bossa de regal. També hi havia preparada una llarga fila de taules en menjar, dolcet i fruita per a recuperar les forces i begudes isotòniques per a hidratar el cos. Al final pesa, però bona, sí, està perfecta. Bé, molt bonica. Això de recórrer diversos pobles està molt bé, m'ha agradat molt. Com un gollón d'aire, que ha sigut una locura por ahí por los campos, però bien, muy bien. Muy chula la carrera. ¿Te ha gustado el recorrido? Sí, he estado bien entretenido, pasando por varios pueblos, así se hace un poquito más ameno. Pero la verdad es que feia molt bé,
Lo que pasa es que l'aire de la Puigdeleta des de Benicalaf hasta l'Ecoparc es fa molt pesat, fa molt pesat. Però bueno, així no hi tot, he fet un bon temps, un bon meu temps, i estic content d'haver-la pogut fer. A pesar del temps, molta gent. Molta gent, el sol de l'esport que a vegades també se'n boga i no n'hi ha por ni al vent, ni a l'aigua, ni a res, s'ha de correr i s'ha de correr. I correr en bon horatge sempre és molt bonico, però n'hi ha que xugar en tots els elements i estarà un d'ells. També els esperava un grup de massatgistes per a relaxar les cames, tractar contractures i altres problemes musculars. Un massatge molt merescut per a recompensar unes cames amb tants quilòmetres salt damunt. Vale. ¿Qué tal? ¿Cómo ha ido la carrera? Pues la veritat és que superbé. He gaudit molt, llevant de l'aire, i bueno, he tingut una llebre ideal, i la gent i tot especial, no se pot dir res més. Mucho viento al principio, pero luego ha mejorado la temperatura, y bien, se ha podido hacer bastante bien. Había trozos de más viento que te frenaban un poco, cuesta abajo con el viento de espaldas que te aceleraba, ha ido bien. És molt xulo el recorregut de les valls, la veritat és que sí. I damunt la gent dels pobles animant, està molt guai. Muy bien. Mucho viento y el viento... Había veces que nos quedábamos parados, que costaba mucho subir, pero bien, muy bien. Hemos reducido 4 minutos respecto al año anterior, entonces satisfecha. El aire ha complicado un poquito más la cosa, pero muy contenta. Conmigo muy contenta. ¿Te ha gustado el recorrido? Me ha encantado, sí. Dos vueltas. A mí me gusta repetir más lo que es el itinerario y me ha gustado mucho, sí. Pues ahora probé el molt de aire, pero ve, correr en los valls es molt... Estás corriendo en casa, pero el aire molt, molt pesat, molt pesat. Pero... ¡Hola! Ah, no puedo parar la media. Recorrido, sí. Recorrido a mí me gusta esta media porque pasas 5 pueblos y tienes la gente te anima y eso, quieras o no, te motiva, ¿no? La carrera ha sido este año especialmente dura por el tiempo, este aire tan fuerte que ha habido y unido a los desniveles continuos de este recorrido, pues hace que sea especialmente duro. Entonces, bueno, hoy se han portado la gente pues muy bien. La Mancomunitat i el club anfitrió també volgueren fer-li un xicotet homenatge a Álvaro, el pilotari de Faura, reconeixent la seva figura en la història de l'esport valencià, així com entregant-li la camiseta com a membre d'honor de la prova. Yo creo que para ser la primera media, muy bien. El recorrido espectacular, ¿no? Sí, la verdad que el recorrido pues pasa por todos los pueblos de los valles, yo creo que qué más queremos, ¿no? Yo creo que es una vista y el que no lo conoce le encanta, ¿no? Yo creo que ha sido muy bien y la organización un 10. Creo que hay que felicitarlos por el trabajo que han hecho y que siempre hacen, ¿no? Bien, muy bien, la verdad es que he ido súper arropada, me han llevado muy bien, un poquito de viento, pero en general bien. El viento la ha dificultado, la verdad, pero bien, contenta. Pues ha ido bastante bien, hasta la segunda parte que con el aire y todo, al final las fuerzas han aflojado bastante. La segunda parte ha costado mucho, pero bueno, hemos podido llegar primero, que está muy bien. El recorrido espectacular, ¿no? Muy bien, porque en cada pueblo que pasas te animan, está muy bien, mucha animación y eso se nota, a la hora que vas un poco apurado te empujan. El podi dels locals va estar encapçalat per Francesc Callo, que va fer un temps d'una hora de 7 minuts i 48 segons i que a més va ser 11 la classificació absoluta. Després el seguiren Gabriel Hernández i Teo Borràs. Les tres primeres locals a passar per la línia de meta van ser Elce Pérez, Noelia Jordà i Virginia Sanz. I per acabar, el podi dels campions. Fernando Ruiz Sánchez va ser primer, Rubén Martín segon i tercer Miguel Mendoza. En el cas de les xiques, Mar Cerezuela va ser primera, seguida de Vanessa Salguero i Mapi Monfort. Un any més, la mitja marató de la Vall de Segó ha sigut tot un èxit. Ja no tan sols de participació, sinó també de satisfacció, tant per part dels corredors com de l'organització, que ja de segur estan pensant en la carrera del pròxim any.